Doncs molt bé, Gerard. Escolta, per cert, voldria saber a veure com estem funcionant a nivell de Can Barata. Ja he vist que està creixent la demanda, però creus que tu estem consolidant ja el servei o creus que encara podem tenir algunes fluctuacions importants? Nosaltres vam començar el mes de juliol, va ser el mes de juliol de l'estiu passat, amb una demanda molt limitada perquè era una època en què no hi havia col·legis i el mes d'agost vam parar, el mes de setembre vam començar a multiplicar la demanda molt ràpidament. Vam passar en un període de, crec que va ser 6 setmanes, vam multiplicar la demanda per 3. Vam ser, a més, capaços de reduir la quantitat de quilòmetres que feia el vehicle, perquè el vehicle no funcionava, no sé què, aquesta demanda. Per tant, vam optimitzar molt aquesta línia i el resultat, a partir d'aquell moment, va anar sent cada vegada millor. O sigui, l'important és que nosaltres puguem consolidar aquest servei i, com ja vaig comentar, el que hem de procurar és mirar d'extrapolar el mateix model a les planes. Aleshores, el que farem és mirar de cobrir el sector de Can Cortés amb el de Can Borrull, connectar els dos sectors. Estem parlant des de dalt de les planes a baix a carretera Vallvidrera i a veure, aplicarem el mateix sistema, o sigui, un transport a la demanda i aleshores, en principi, també seria, sobretot, al principi al matí i després a la tarda, que són les hores de desplaçaments obligats, i veurem com funciona el comportament, et sembla? Em sembla molt bé. Nosaltres, quan vam començar a Sant Cugat, ho hem fet, i com molts altres llocs, la línia era una línia que tenia molt baixa ocupació, era una línia problemàtica, on hi havia, si no m'equivoco, no arribava a 10 usuaris al dia, molt baixa ocupació. Molt baixa, sí. I vam saber resoldre el problema. Nosaltres creiem que podem aspirar a treballar amb línies amb més ocupació. Creiem que una línia de baixa ocupació és aquella que té 300 usuaris al dia o menys. En general, hi ha moltes zones suburbanes, hi ha moltes zones perifèriques de les ciutats que tenen aquest flux de passatgers. L'objectiu és sempre ser capaços de multiplicar aquesta demanda, de fer que aquesta línia sigui molt més rentable i, a més, sobretot, d'allunyar els usuaris del vehicle privat. És a dir que... Això és el més important. En qüestió de... encara que no sigui cada dia, però potser un dia a la setmana, 2 dies a la setmana, en hores puntenes que no val la pena baixar al centre del poble o de la ciutat perquè és difícil trobar aparcament i que no és convenient anar amb el vehicle privat, fer servir un transport urbà que sigui, com és el cas del bus a la demanda, un híbrid entre el que seria un taxi compartit, per la manera en com funciona, i un bus. Heu sabut, a més, crear un servei que és molt inclusiu, perquè vosaltres, a part de tenir l'aplicació, perquè els usuaris puguin demanar el servei a través del telèfon, heu creat un servei d'atenció al client que permet que un usuari que no està familiaritzat amb el telèfon pugui, a través d'una trucada de telèfon, també disposar d'un servei de bus a la demanda. Sempre heu tingut en compte que havia de ser un transport per tothom i això també ens ha agradat molt perquè veiem que hi ha una diversitat, diguem-ne, demogràfica a bord del vehicle que és molt... trobem tot tipus de persones que el fan servir. Sí. No, i a més té a nivell de tot el jovent que tenim, és un sistema de transport que amb ells els atrau, no? Perquè a través d'un smartphone que puguin fer que el vehicle el tinguin en aquell moment i tal, o sigui, és fantàstic. O sigui, per tant, tens una disponibilitat del teu temps molt important, o sigui, que pots gestionar millor el teu temps i, a més, amb una garantia que et portaran a un punt en concret. O sigui, et recullen en un punt i et deixen en un punt en concret. Fantàstic. Doncs, escolta, continuem treballant i seguim així. Molt bé, moltes gràcies. Fins ara ha sigut una experiència molt positiva i tenim ganes de continuar treballant amb Sant Cugat. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies.